Benvinguts i benvingudes al 8è Mercat de Projectes Socials de la URB. El Mercat de Projectes Socials és una activitat orientada a facilitar la col·laboració entre les entitats socials i la URB en el marc del programa d'aprenentatge-servei. L'objectiu és afavorir el contacte directe entre entitats, estudiantat i professorat universitaris amb la finalitat de promoure treballs de fi de grau i treballs de fi de màster que responguin a necessitats reals. Aquest any, i a causa de les restriccions de la pandèmia Covid-19, el mercat de projectes socials serà en versió asincrònica i a través d'un espai Moodle específic. Des del dimecres 12 de maig i durant 12 dies, tindreu activats al Moodle els apartats de les entitats participants. Podreu visualitzar els seus vídeos explicatius i també entrar en contacte amb elles a través d'un fòrum específic per tal de fer les consultes. A partir d'ara, podeu consultar el programa del mercat amb tota l'oferta de projectes que presenten les entitats. Aquest any hi ha més de 50 projectes de naturalesa social, cultural i ambiental d'interès potencial per a titulacions de tots els àmbits de coneixement i susceptibles de ser desenvolupats per part de l'estudiantat i professorat durant el curs acadèmic 2021-2022. Us animem a fer la vostra autoinscripció a l'Espai Model del Mercat i us esperem a la sessió virtual de presentació del dimecres 12 de maig a les 5 de la tarda, on comptarem amb testimonis de participants de projectes desenvolupats durant aquest curs acadèmic. Moltes gràcies!